Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 112. Comencem. Ens trobem el 31 de maig de 1885 a Graz, a l'Imperi Austrohongarès, fill d'un sabater nascut al petit Alois. Aquest jovenet va estudiar teologia a la seva ciutat natal, essent ordenat sacerdot el 1908. El 1911 va anar a Roma i s'hi va estar fins al 1913, en què va tornar a Àustria. Durant la Primera Guerra Mundial va estar com a capellà militar a l'exèrcit austrohongarès. Va publicar el 1917 una obra titulada Soldat Predingten, Sermons a soldats, on deia que la lleialtat a la bandera és la lleialtat a Déu. L'any 1923 va tornar a Roma, on va ser nomenat rector del Col·legi Teutònic Santa Maria de l'Ànima, un centre educatiu que educava religiosos alemanys i austríacs. El 1930 va ser nomenat consultor de la Congregació del Sant Ofici i el juny de 1933 el cardenal Eugenio Pacelli, el futur papa Pius XII, el va ordenar bisbe titular d'Aella, compaginant aquest nou càrrec amb el de rector de l'escola abans comentada. Durant aquest temps va fer amistat amb el cardenal Pacelli, el qual va col·laborar en algun dels llibres que el nostre protagonista va escriure. En aquells temps, a Alemanya, un dirigent anomenat Adolf Hitler acabava de ser nomenat canceller. El nostre protagonista veia perfectament compatible l'antisemitisme que preconitzava el nazisme amb la doctrina de l'Església Catòlica. Els nazis eren uns lluitadors contra els bolxevics. El verdader enemic eren els comunistes i els jueus. Els pobres nazis només volien deslliurar Alemanya dels seus enemics. El nostre excel·lentíssim reverent deia que els jueus volien dominar el món, i els comunistes també. Va mostrar-se partidari de crear un exèrcit cristià per envair la URSS, publicant el 1937 el llibre titulat Die Grundlagen des Nationalismus, els fonaments del nacionalsocialisme, on intentava trobar un encaix entre el catolicisme i el nazisme. El nostre prelat tenia unes idees completament oposades a les del papa en exercici Pius XI. Aquest va publicar una encíclica condemnant el nazisme, que va motivar que el Nostromo dimitís del seu càrrec de bisbe d'Aella, exercint només de rector del seu col·legi teutònic. Quan Hitler va envair Àustria, el Nostromo estava feliç. A través de la premsa austríaca va escriure una sèrie d'articles de suport a la política del Führer. Poc després, el 10 de febrer de 1939, va morir el papa Pius XI. El successor escollit va ser el seu amic i aliat Eugenio Pacelli, que esdevindria el papa Pius XII. La figura de Pius XII és controvertida, ja que per un costat suposadament es va situar contra el nazisme i contra la persecució dels jueus, però un altre hi ha qui diu que va fer que no s'enterava de res del que feien els nazis i que tenia una posició de neutralitat. Cal destacar que Pius XII potser no era antisemita, però sí que era fermament anticomunista. Per tant, la guerra, quan es va declarar en el front rus, sí que la veia amb simpatia. No en va, després de la guerra, va declarar que tot italià que votés els comunistes seria excomulgat. El nostre prelat va viure la guerra des del seu lloc de rector. La guerra, segons el Nostromo, no era una guerra mundial. L'antisemitisme i l'exterminació dels jueus no eren coses greus. En aquesta guerra tots eren bons i tots eren dolents, tal com va dir. La guerra dels aliats contra Alemanya no va ser una creuada, sinó una rivalitat entre complexos econòmics que havien lluitat per aconseguir la victòria. En aquest conflicte es varen usar lemes com democràcia, raça, llibertat religiosa i cristiandat, com a am per les masses. El 7 de maig de 1945, el quarter general aliat de Reims, el general nazi Alfred Jodl, va signar la rendició incondicional dels seus exèrcits davant de l'exèrcit dels aliats. I el 8 de maig de 1945 va ser el general Keitel qui va fer el mateix en el quarter general de l'exèrcit rus. La Segona Guerra Mundial havia acabat. Com diria el nostre protagonista, després del 1945 em sentia obligat a dedicar tota la meva feina de caritat, principalment a antics nacionalsocialistes i feixistes, especialment els així anomenats criminals de guerra. Agraeixo a Déu que em permetés visitar i confortar moltes famílies empresonades o detingudes en camps de concentració, ajudant-les a escapar amb papers falsos. Així, el nostre prelat va organitzar una via perquè els pobres nazis i feixistes poguessin escapar.
Bàsicament es buscaven llocs en port, des d'on es facilitava als fugitius papers falsos, un passatge i la destinació cap a algun país de Sud-amèrica, una identitat nova i una feina perquè l'ex-nazi pogués refer la seva vida. A part de la ruta que el nostre prelat havia creat, n'hi havia diverses més. La ruta nòrdica, on des de Dinamarca s'anava cap a Suècia i d'allà, des dels seus ports, es podia fugir cap a Sud-amèrica. També hi havia la ruta ibèrica. Com ja sabem, Franco era el cap d'estat. Però com diuen certs historiadors d'ideologies ben concretes, Franco no era fascista, nos mantuvo lejos de la guerra mundial con su prodigiosa habilidad. Segur que sí. Però el fet és que hi havia bastants alemanys establerts a la península. Alguns s'havien establert definitivament a Espanya. Alguns altres estaven de pas. Aquests s'encaminaven cap als ports de Galícia i d'allà cap a Sud-amèrica. Segur que Franco no sabia res. I finalment hi havia la ruta italiana, o coneguda també com a ruta vaticana o ruta dels monestirs. I era la del nostre protagonista. Aquesta va ser de llarg la més utilitzada, essent per un més del 90% dels evadits varen arribar a Amèrica. Els fugitius havien de travessar els Alps. En el seu periple estaven contemplades parades als monestirs de Tirol del Sud, Merano i Bolzano. Hi va haver feixistes que van estar per aquests monestirs durant anys. Un exemple va ser el d'un col·laboracionista exministre de Treball en un dels governs del règim de Vichy. Parlem de Marcel Dià. Aquest home, condemnat a mort in absenti al seu país, va estar allotjant-se secretament en aquests monestirs durant anys i anys, fins que va morir al monestir de San Vito, prop de Turín, de mort, diguem-ne, natural, el 5 de gener de 1955. Tornant a la ruta vaticana, un cop els fugitius arribaven a Roma, havien de passar per la Comissió de Refugiats del Vaticà, on se'ls entregava una documentació falsa. Molts cops era el nostre protagonista qui s'entrevistava individualment amb el fugitiu en qüestió i li entregava els papers amb la nova identitat, a partir de la qual la Creu Roja emetia un passaport per viatjar a Amèrica. En el cas que la confecció de la documentació es demorés, el nostre home havia previst una xarxa d'allotjaments a Roma perquè el fugitiu esperés pacientment a que tot estigués resolt. Cal destacar que, tot i que els amiguets nord-americans i fins i tot alguns països com Anglaterra o Rússia van fer els ulls grossos perquè alguns elements escollits, sobretot científics, poguessin fugir i recalar en llurs països, la immensa majoria de fugitius varen establir-se a Sud-amèrica, essent Argentina el país que en va acollir més. Es calcula que en total es varen facilitar la fugida d'uns 9.000 elements, alemanys i d'altres nacionalitats. Alguns d'aquests, amb el temps, serien capturats, com va ser el cas d'Adolf Eichmann, que seria raptat el 1960 pel Servei d'Intel·ligència israelià i portat a Jerusalem. D'altres, com Joseph Mengele, metge del camp d'Auschwitz, i Amèrica seguia conegut com Wolfgang Gerhardt, moriria a Brasil el 1979. El 1947, el diari catòlic Pascher Neue Presse va denunciar les activitats del nostre protagonista, el qual va haver finalment de dimitir com a rector del Col·legi de la Santa Maria de l'Ànima, el 1952, passant els seus últims anys a Grottaferrata, no mostrant patiment pels seus actes, ans al contrari, dient fins al final que els nàzirs havien de ser amnistiats. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomiadem fins al proper impresentable. Adéu-siau!